Són imatges gravades avui de matí. Molts de mallorquins aprofiten aquest diumenge de pont per pujar a la serra i gaudir de la neu. El fred i les precipitacions s'han convertit a neu a partir de cotes de 900 metres. Tapats fins a les orelles, són molts els que han desafiat el fred per pujar a la serra de Tramuntana. Miquel Avalls ha parlat amb ells. La tercera nevada d'enguany ha ferrat a partir dels 800 metres d'altura al sector central de la serra de Tramuntana. El Massanella i el Puig Major s'han despertat avui de matí de blanc, sobretot el Puig Major, que el cap Curucull, a dalt a 1.400 metres d'altura, ara mateix hi ha entre 10 i 20 centímetres de neu. Una neu que serà difícil de fondre en el dia d'avui, ja que les temperatures són fresques a menys 2 graus centígrads. A la carretera que va a la zona militar, el gruix de neu és més petit, entre 1 i 3 centímetres, però molta gent s'ha aturat per poder mirar de passar gust amb aquests flocs de neu. Pues a ver la nieve, a dar un paseo, de excursión, pasar el día. Es muy bonito venir aquí porque hay mucha nieve. Pues mira, ahir vam anar a la Gala Balear de Piragüisme i hem aprofitat i venim cap aquí a veure la neu, que fa estona que no havíem vingut a veure-la, Pep. Sí. No, venir aquí a passar el dia a ver la nieve. A hacer algún muñequito y nada, pasar el día, ¿no? Sí, a ver si comemos un poquito. Encontramos arriba y nos pensaban que hubiera tanta neu, però n'hi ha molt poca. Està bé, també mos hem aturat en el primer raval que hem vist gent que s'aturava i neu, perquè cada any que venim mos trobem amb bosc típic i és un poc gòtic, però la miqueta de neu ja va estar bé per jugar amb els nins i que ho vegin al manco un pic a l'any. La verdad es que esperábamos encontrar un poco más de nieve y bueno, hemos venido aquí a pasar un ratito, que los niños jueguen y a pasar un domingo diferente.